societat civil, representants del món empresarial. En primer lloc, donar-vos les gràcies per aquesta benvinguda a Tarragona i específicament al Port de Tarragona. La veritat és que estic molt convençuda que avui vivim un dia important. Ho és perquè aquest nomenament segueix els diferents nomenaments fets pel govern del president Illa. S'ha escrit també d'aquest govern que té una voluntat concreta que és millorar, en definitiva, la vida de la gent i del país, de fer avançar Catalunya. I aquesta frase que és tan senzilla i tan ràpida de dir, la veritat és que té la seva complexitat en el desenvolupament i en assolir aquests objectius. Per tant, estic convençuda que avui comença una etapa del Port de Tarragona que generarà i tindrà grans oportunitats. Vull donar la benvinguda i aniré donant la paraula de cadascun dels ponents i persones que intervindran en aquest acte. En Saúl Gareta, el president sortint del Port de Tarragona, en Santiago Castellà, president entrant del Port de Tarragona, a Pilar Parra, directora corporativa dels Ports de l'Estat, a qui vull agrair especialment la seva presència. I llavors dirigiré, si els hi sembla, jo unes paraules de tancament, però en qualsevol cas volia donar inici a aquest acte. Gràcies, consellera. Bé, doncs jo no vull fer un altre acomiadament perquè ja l'he anat fent durant aquests darrers setmanes i quasi mesos amb tots vosaltres, agraït d'estar aquí, sobretot agraït de les persones que feu que el Port tireu endavant, que sou els que sempre esteu aquí. Jo sempre dic una mica de broma que els presidents anem i venim i el màxim que podem aspirar és intentar donar apolvar el vaixell o més estribor o babord, però diguem-ne que els que feu que això funcioni cada dia sou vosaltres. A mi m'agrada fer aquesta analogia dels vaixells, no? I ara, diguem-ne, jo me'n baixo, puja en Santi, donar-li l'enhorabona i sobretot agrair el tracte rebut per tots vosaltres, perquè aquí veig moltíssimes cares conegudes i ha sigut un privilegi. Jo sempre dic el mateix, escolta, la gent normalment els que t'ho diuen, els que no pensen diferent, no t'ho comenten, però m'agradaria que seguissis. Escolta'm, jo quan vaig seguir, quan vaig entrar a president del Port, ni m'ho imaginava que això hagués passat. Va ser un gran privilegi, que n'estaré sempre agraït, i me'n marxo amb la mateixa convicció de que la persona que vindrà ho farà també o millor. I diguem-ne que me'n vaig amb la sensació d'haver aportat crec que coses molt actuals que poden anar al món, que poden anar a aquest territori, amb els reptes que ara no direm perquè estem tots els dies parlant del canvi climàtic, per exemple. Ahir, per exemple, vaig anar a Salou, vaig escoltar el Santi i la veritat és que vaig quedar francament content i impressionat de que clares té les coses, quins són els reptes estratègics que ens enfrontem. Parlem d'energia, parlem d'aigua, parlem d'àrea metropolitana i parlem de, a més, fer tot això sense perdre competitivitat, sense perdre llocs de feina i conscients que estem en un territori que té aquests grans reptes que els hem de convertir en oportunitats, però que si no ho fem de manera col·laborativa i generosa sobretot, es poden convertir en uns riscos també igual de greus. I amb això, sense més, passo la paraula al Santi i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Saúl, per la feina que has fet i també per la generositat i bona voluntat amb el traspàs. Mateu-me que les meves primeres paraules siguin d'agraïment i les vull dirigir a la consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica, Sílvia Paneque, i en representació ella avui també aquí del president de la Generalitat de Catalunya, Salvador Illa, que avui és a Brussel·les. M'agradaria poder esmentar-vos a tots personalment, no ho podré fer perquè tenim el goig que heu volgut acompanyar-nos avui molt a vosaltres, però gràcies al alcalde de Tarragona, Rubén Viñuales, alcalde de Vilaseca, Pere Segura, alcalde de Torredembarra, Valepino, alcalde de Salou, Pere Granados, presidenta de la Diputació, Noemí Llaurador, delegada de la Generalitat, Lucía López, als altres representants institucionals. Agraeixo molt la presència del sector empresarial i de l'Associació Empresarial Química de Catalunya,
el senyor Ignasi Cañaveral i el senyor Xavier Sancho de Repsol. Un especial afecte perquè sabeu que el tinc cap a les forces de seguretat, Mossos d'Esquadra, Guàrdia Civil, Policia Nacional i ara la policia portuària, que incorporo a la meva retaïla d'agraïments. Gràcies també a la subdelegació de defensa, amic que sempre ens acompanya, i permeteu-me un especial reconeixement per la bona feina que fan a la comunitat portuària, en primer lloc el director del port i el comitè executiu. En pocs dies, el 3 de desembre, farem una tancada a Poblet per treballar el conjunt de projectes i les línies estratègiques que tenim, però tenim un port molt ben orientat i amb una navegació de profunditat a velocitat de creuer cap al futur. La presència avui aquí de la consellera explica un nou moment de superació de la paràlisi que ha limitat el creixement del nostre país. Entrem en una etapa, com sabeu, d'acció de govern, d'exercici de les nostres responsabilitats, de buscar solucions, consensos i respostes. Ens trobem en un moment polític ple d'oportunitats i som molt conscients que les decisions que prenguem avui, més que mai, marcaran el nostre futur. En pocs anys ens juguem molt. Ara ho podem fer i ho hem de fer des de l'estabilitat i des de la tranquil·litat. La primera idea que vull transmetre és la del port com a espai de consens territorial. El port no ha de prendre les seves decisions en solitari, arrossegant i condicionant el territori, sinó que ha de ser l'espai en el qual el territori trobi la seguretat tècnica, la professionalitat i la tranquil·litat per consensuar conjuntament les decisions. Més que mai, i vull insistir en aquesta idea, les decisions que prenguem ara seran determinants pel futur del port, però també pel futur del territori en les pròximes dècades. Mai com ara ens havia interpel·lat tant el futur, en un context complex, canviant, global, però també ple d'incerteses. Seran determinants les decisions que prenguem sobre el creixement del port, l'ampliació del moll de Balears i la construcció de l'esperat contradic que ens permetrà definir les noves activitats i usos del port. El repte energètic que ens ha de portar a prendre decisions sòlides sobre la implementació de l'economia vinculada a l'hidrogen verd, aprofitant la proximitat que tindrem en la gran autopista de l'hidrogen fins a Marsella. Tota l'economia que en el seu entorn es pot produir, també les oportunitats de nous combustibles i el creixent procés d'electrificació del port. El desenvolupament tecnològic no ens permetrà en els propers anys reutilitzar encara el carboni. Mentrestant, haurem de treballar en la seva captació i emmagatzemament com a territori per evitar les costoses emissions de les nostres indústries. L'eòlica marina, que ens ofereix una gran oportunitat donada la nostra situació geogràfica per participar en la construcció d'aquestes infraestructures al Mediterrani de forma proactiva. La intermodalitat, les noves terminals bessones de la Boella i de Marchamalo a Guadalajara, que ens oferiran potents possibilitats d'intermodalitat en la logística de mercaderia, fent un ús més intensiu i més segur del ferrocarril per les mercaderies. I la nostra joia de la corona, la ZAL, la zona d'activitats logístiques, motor de noves activitats portuàries i motor també ha de ser de la reindustrialització del territori en la lògica de l'autonomia estratègica d'Europa. Finalment, us proposo entendre el port com un servei públic que ha de ser de qualitat i un dels principals actius i motors d'aquest territori. La seva transició ecològica i digital ha de servir de far al conjunt del territori i han d'anar acompanyades de polítiques que enforteixin la nostra cohesió social i valors col·lectius. En aquest sentit, és important treballar amb la comunitat portuària accions d'igualtat de gènere i amb la captació i projecció del talent femení. Permeteu-me acabar agraint a la persona que més patirà la intensitat amb la que assumeixo les feines, a la Graci Barrios, la meva companya amb la que em caso dintre de pocs mesos. Gràcies i en definitiva...
I en definitiva, acabo ja, proposar-vos una etapa tranquil·la, serena, sòlida, de consens i amb una mirada llarga al servei de totes i tots. Moltes gràcies, conseller. Hola, buenos días. En primer lugar, pues quiero saludar a la consellera Silvia Paneque, al presidente de la Autoridad Portuaria de Tarragona, Saúl, autoridades y en definitiva a todos los presentes. Le hubiera gustado estar hoy aquí al presidente de Puertos del Estado, Álvaro Rodríguez Lapena, pero lamentablemente tenía otro asunto agendado desde hace semanas y no ha podido ser. Pero bueno, para mí, como decía, es un placer estar hoy aquí y además, bueno, en un momento de transición como esta. Yo conocí a Saúl, no sé si lo recordará, hace pues aproximadamente 2 años, en estas fechas, en noviembre del año 2022, porque estábamos celebrando e hicimos diversos actos de celebración del 30 aniversario del Sistema Portuario Español y de la creación de Puertos del Estado. En estos actos también había tenido lugar recientemente la aprobación del Marco Estratégico del Sistema Portuario. Este documento, el Marco Estratégico del Sistema Portuario, define los puertos que queremos de aquí a un futuro próximo, de aquí al 2030. Y este documento, bueno, pues se aprobó, como digo, en el año 2022, el anterior tenía más de 20 años de antigüedad, define y tiene como principal novedad que la tradicional dimensión económica de los puertos, la relacionada con los servicios portuarios, con el negocio, con la explotación, se ponen en pie de igualdad la dimensión medioambiental, la relacionada con el entorno, y la dimensión social, la relacionada con las personas. Puertos para y por las personas. La trayectoria de estos 2 años del puerto de Tarragona ha ido totalmente en consonancia con este marco estratégico. Es un puerto referente en el sector químico, es un puerto también el más importante del Mediterráneo en productos agroalimentarios, pero también es un puerto que se ha convertido en un enclave estratégico desde el punto de vista de la descarbonización y desde el punto de vista de la transición energética. Y también, como no, es un puerto que se ha comprometido con su territorio, con su ciudad, un puerto comprometido con los ciudadanos. Además, esto se consigue desde el consenso, pero no obstante, como bien decía el presidente de la Autoridad Portuaria, son muchos los retos que todavía quedan por delante, son muchos los objetivos y en lo que hay que continuar trabajando. Me ha gustado también escuchar uno de esos retos, el talento femenino necesario, en el cual pues, en el sistema portuario todavía estamos en cuotas muy inferiores a la paridad. Como digo, son muchos los retos que tenemos por delante. No obstante, bueno, ¿qué le voy a decir? Enhorabuena, yo soy una apasionada de los puertos. Como tal, me parece que los puertos contribuyen a la economía del territorio, a la economía del país. Son enclaves desde estratégicos en las cadenas del comercio, de la logística, del transporte. Por tanto, no puedo decir otra cosa que, como decía, enhorabuena. Tiene un equipo magnífico en la Autoridad Portuaria, como ya he tenido ocasión de comentar, de ver, y también tiene a todo el sistema portuario y a Puertos del Estado a su disposición para lo que necesite. Los retos que afronta el puerto de Tarragona y que estoy convencida que llegarán a buen fin, también son compartidos con Puertos del Estado. Muchos de los presidentes me dicen que no conocen exactamente el sector portuario que engancha. Así que le digo que espero que así sea y que desde Puertos del Estado estaremos encantados de colaborar y de contribuir al desarrollo de este puerto. Muchas gracias.
És veritat que ho comenten, que queda tenir el sistema portuari de llança. Felicitats dobles, Santi, no sabia d'aquesta notícia situada al mes de maig, en tot cas, felicitats. Però permeteu-me que comenci aquestes paraules de cloenda donant les gràcies molt sinceres, d'acord, al senyor Saúl Garreta pel treball realitzat com a president sortint del Port de Tarragona. El govern anterior, i així li vaig traslladar també, ha fet, evidentment, com no pot ser d'altra manera, algunes coses molt ben fetes, i jo crec que no s'ha de tenir prudència a l'hora de dir-ho públicament i de reconèixer el treball i el llegat que un també assumeix quan inicia una responsabilitat, en aquest cas com al front de la conselleria. Per tant, jo avui volia dir públicament, t'ho havia dit en privat, que volia fer referència a la bona tasca que m'han traslladat tant a nivell territorial com a nivell institucional al capdavant del Port de Tarragona i agrair-t'ho personalment. Això em porta a felicitar el senyor Santiago Castellà com a nou president entrant del Port de Tarragona, qui estic convençuda que farà un treball excel·lent. Ho expresso amb molt convenciment perquè, de fet, la tasca que ja ha realitzat com a subdelegat del govern d'Espanya al Camp de Tarragona ha tingut ja un rigor exquisit, una preocupació molt sincera per les necessitats del territori, de Catalunya en el seu global, i també amb una cura molt especial a les persones que viuen i conformen el Camp de Tarragona. El Port de Tarragona, efectivament, és una infraestructura catalana potentíssima a nivell global, juntament amb el Port de Barcelona i amb l'aeroport Josep Tarradellas Barcelona al Prat. El Port de Tarragona és una de les grans portes d'entrada a Catalunya. I aquesta característica és essencial i per això us dic que té també una importància estratègica amb les obres del corredor mediterrani i de les obres del túnel de Roda de Berà, que precisament, potser encara tinc restes de fang, hem visitat a primera hora del matí per veure com evolucionaven. Infraestructures com aquesta ens donen una gran potència en l'àmbit català com a porta d'entrada també a Europa. El posicionament de Catalunya a Europa és absolutament estratègic com a país i tenim la voluntat, com sabeu des d'aquest govern, de liderar l'economia respecte al nostre entorn de la resta d'Espanya i també respecte al nostre entorn europeu. Per tant, el vincle entre el Port de Tarragona i el corredor mediterrani té un potencial importantíssim per fer un pas endavant en el creixement econòmic que ha de venir per beneficiar, també ho vull dir, a la majoria de les persones i no deixar ningú enrere, aquest progrés compartit que parlem des del govern. El Port de Tarragona és líder a tota Europa en el sector agroalimentari. El clúster Chem-Med és el hub petroquímic més important que tenim al sud d'Europa. La potencialitat té actius per pensar, per tant, en gran. Podem pensar en gran des del Port de Tarragona i, de fet, li he encarregat personalment al president del Port de Tarragona un pla estratègic per aprofitar al màxim aquestes vies de desenvolupament i les potencialitats que pot tenir a través del port al Camp de Tarragona. Entre els projectes de futur estratègics hi ha la zona d'activitats logístiques amb una inversió de 100 milions d'euros, el contradic de Ponent, tan esperat com deia el president, 90 milions d'euros, amb un inici d'obres que situem a principis del 2026, la terminal de Guadalajara, que esperem que pugui entrar en funcionament abans de l'estiu del 2025, amb una inversió de 22 milions d'euros, la terminal de la Boadella en funcionament, el moll de Balears amb una inversió de 70 milions d'euros en eòlica marina, l'electrificació dels molls, 16 milions d'euros, i una potent inversió també per restaurar la biodiversitat. Es comentava en aquests moments l'àmbit d'acció climàtica i de preservació de la biodiversitat i de la potència que han de tenir les energies renovables és importantíssim també en àmbits com els del Port de Tarragona. Per tant, tenim el potencial, que és el Camp de Tarragona, tenim l'estratègia, la inversió del corredor mediterrani, la indústria i la sostenibilitat verda. Us començava parlant d'aquesta Catalunya que mira cap al fora, a través dels seus aeroports i ports, com a porta d'entrada d'Europa, i us vull acabar també parlant de la Catalunya que s'ha de mirar cap endins.
Conec que el Port de Tarragona ja fa moltes dècades, en temps de fet del president Antoni Pujol, amb els tinglados com a espais museístics, va fer que la ciutat visqués de cara al port. Això ha estat una constant en diferents àmbits portuaris. Aquesta vegada és mirar-se d'esquenes, en aquest cas una ciutat que viu de cara al port. Sé que aquesta petjada del president ha estat continuada al llarg del temps i d'aquesta manera s'ha convertit també en una identitat del Port de Tarragona i en bona mesura també d'una identitat també d'aquesta terra. Ho escrivien en els llibres d'honors de la Diputació de l'Ajuntament de Tarragona, la identitat vinculada als ports i a la mirada cap al mar. El senyor Santiago té aquest propòsit compartit amb la Conselleria de continuar i ampliar aquesta obertura de la ciutat. Tarragona sempre ha mirat al mar, ni que sigui per anar a tocar ferro, i això ha fet gran la ciutat. I aquesta mirada cap enfora jo crec que complementa i cohesiona i enforteix també aquesta mirada que començava al principi del meu Parlament de Catalunya porta d'Europa i per tant de projecció cap a Europa. Moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos aquest dia. Ben asseguro que és especial per aquesta consellera, per la conselleria. M'acompanya també, que no ho he dit, el secretari sectorial de Mobilitat i Transport, el senyor Manel Nadal. Important també per en Santi, per en Santiago Castellà, i agrair novament la bona feina feta fins ara per en Saúl. Gràcies a tots i a totes i espero ara tenir l'oportunitat de conèixer alguns de vostès ja en l'àmbit més del tu a tu.